Benvinguts al Minut de la Terra. Si poses un jersei de llana a la rentadora, s'encongeix. Però per què no s'encongeixen els xais quan plou, quan porten bàsicament una jaqueta 100% de llana? La resposta és la fricció. Com el pèl de tots els mamífers, les fibres de llana són bàsicament un seguit d'escates sobreposades. Aquestes escates fan que sigui fàcil lliscar cap a una direcció però no cap a l'altra, que pots comprovar fàcilment agafant un cabell, posant-lo entre els dits i moguent-lo suaument cap a la punta, que serà més suau que cap a l'arrel, que serà més gustós. Quan el jersei de llana o de cabell acaba dins la rentadora ben remogut i rebregat, aquesta resistència unidireccional es torna problemàtica, perquè quan frega amb les fibres veïnes, les escates actuen com a asseguradors que només permeten moure la fibra en una direcció. I l'aigua encara empitjora més l'assumpte, perquè infla les fibres fent que encara quedin més apretades i estova les escates, fent que se separin més i enganxin millor a les fibres veïnes, però no lo suficient com per deixar d'oferir resistència en direcció contrària. I a més, la calor també contribueix perquè al restar rigidesa els fils entren més en contacte els uns amb els altres, com uns espaguetis que coincideixen en més punts quan estan cuits que no pas quan estan crus. Al llarg del programa de rentat i secat, els milions de tensors de cada una de les milers de fibres individuals d'un jersei de llana apreten el teixit més i més compacte, fent que el tamany total quedi més petit. En el cas dels xais, les fibres de les seves peludes jaquetes també s'humitegen i estoven, però com que la llana no s'escalfa i es rebrega, l'efecte de compressió no aplica igual. Això mentre els xais no s'escalfin i es rebreguin en la calor de la batalla. M'agrada. Em subscric. Comparteixo.